La ONCE ha posat com cada any l'estany aquí a la Rambla de Catalunya. Com està anant la jornada? Està anant molt bé, com cada any. Això ja se sap que el dia de Sant Jordi és una tradició per qualsevol entitat, qualsevol institució, doncs concórrer amb aquest event d'aquestes característiques i amb la implantació social que té. La veritat és que està resultant un èxit com cada any, afortunadament per tots. Està anant molta gent preguntant-me, interessant-se pel que teniu l'estany. Molta gent, la veritat és que sí, a més amb el nostre cas, que no ens guia un esperit comercial, sinó que és merament informatiu, de difusió, de divulgació de la tasca que nosaltres desenvolupem. La veritat és que amb el contacte directe que tenim amb la gent que va circulant, els milers de persones, la veritat és que és una important... És un factor molt interessant a utilitzar de cara a la difusió, com deia, la difusió i la divulgació del que fa la ONCE. Alguna anècdota del dia que ens puguis adreçar? Més que anècdota, hi ha una cosa que ja constitueix una tradició d'uns quants anys, és l'interès que la gent mostra per un aspecte, pues sí, es podria dir anecdòtic, però que és interessant de cara a la difusió del sistema que és per naturalesa el sistema de lectoescriptura pels cecs, que és el braille, i és que nosaltres una de les activitats que fem és li posem en sistema braille a la persona que ho vol el seu nom. Llavors això sembla mentida, és una cosa molt petita, però a la vegada és molt interessant, ja dic, de cara a la difusió del braille, i és una cosa que té un predicament per la gent, és interessant per la gent i els agrada moltíssim. Acogida. Pues sí, la verdad que sí. Más que nada por la originalidad, de que son chiquititos y... Todavía no, ahora vamos por la catedral, a ver si me quiere regalar la rosa. Déu-n'hi-do, perquè tenim un tema molt concret, és cultura tradicional i estem força contents. Bé, sí, ens ara molt animat. És que sí que s'interessen, apuntar-se, potser no, però sí que demanen informació. ¿A la rosa? Todavía no, pero todavía no se ha acabado San Jordi, así que todavía puedo, ¿no? ¿Están trayendo vuestra primera de San Jordi de Cataluña? ¿Qué os parece la fiesta? Es un año extraordinario porque aunque sea un día laborable, pues la gente ha salido a la calle mucho y el día favorece también, entonces la venta ha ido bastante bien.